El Lleida Esportiu va caure a Formentera amb aquest gol de Ribeiro, que deixa els lleidatans sense el liderat i cau a mans de l'Hèrcules després de guanyar la Nucía. En una sortida molt complicada per totes les inclemències meteorològiques, els de Viadero van firmar un duel igualat, però finalment una jugada aïllada dels locals van donar els 3 punts al Formentera. Bueno, nosotros lo tenemos clarísimo, que al final el año es largo, que hemos hecho un muy buen inicio, pero que aquí hay muchas cosas todavía por hacer y por decidir. Creo que no es fácil ganar en este grupo. Hay muchas circunstancias que se dan y que hace que la competición sea muy exigente y nosotros lo hemos tenido claro siempre. Yo siempre he dicho que la prudencia y la ilusión tienen que ir a partes iguales. Un Hèrcules que ara mateix és líder amb 24 punts, segon el Lleida amb 22 i Badalona i Europa amb 21. En la pròxima jornada el Lleida tant rebran a casa el Torrent, que ara mateix és cinquè amb 17 punts.